pedra amuntegada. Una pedra amuntegada en una tartera, fent equilibris. Tia, quan se la coneixia, s'arribava a estimar. No li dolia el que et donava. Sempre que fessis al peu de la lletra el que ella manava, la seva era disposar i fer i que ningú no li portés la contrària. Oncle callava molt, però tampoc no hi posava mala cara. Fiona, va, estigues al cas. Té, la sopa és sagrada, el plat de més confiança. No hi pot faltar mai a taula, igual que el pa. I ara fixa't-hi bé que adés l'hauràs de fer tu sola. Sobretot, no et deixes arribar el ruc a les cols. No t'hi deixes caure, Ens tornarem a veure. No ens tornarem a veure.